Calen altres mesures i altres polítiques per enfrontar-se al mercat. Cal la mobilització continuada dels treballadores i treballadors i del conjunt de la ciutadania en contra de totes aquestes mesures antisocials. Ja n'hi ha prou de regals a la banca, per uns contractes de treball dignes, per la llibertat dels pobles i les nacions, per la sobirania popular i una democràcia real, exigint la retirada de la reforma constitucional i la convocatòria d'un referèndum. Valencia, ¿qué? 31 de agosto. Archivo alguna Contra los recortes. ¿Alguna? Vale.